Una cosa que m'ha sorprès molt és que els que estudien les nanociències em van dir que la primera menció a les nanociències surt a la Bíblia, cosa que a mi m'estranya molt. I buscant és Èxode 32:20, que és quan Moisès baixa de la muntanya del Sinaí i veu que el poble d'Israel està adorant el vedell d'or, doncs diu que va agafar el vedell, que el va fondre, el va tirar amb aigua, el va esmicolar, va fer com pols d'or, i allà és on veu una primera referència a la nanociència. Home, aquí haurem de dir que realment no volien fer nanociència, però sí que és veritat que potser fent això van sortir unes partícules nano d'or, que l'or a nivell nano és molt important per tota la tecnologia que s'està fent avui en dia, sobretot la part de les aplicacions més mèdiques. Des de la teologia veuríem una mica forçat això d'aquí, seria una mica un cert fals concordisme, perquè seria com dir que a Gènesis 1, perquè diu que el món s'ha fet en 6 dies i que ha anat des d'un caos, ha anat evolucionant i ha anat com estructurant-se arrelat de Gènesis 1, que ja estigués implícitament l'evolució còsmica. Doncs amb això des de la teologia actual i des de l'exegesi diríem que no, que vull dir que ja tenien la cosmovisió d'aquella època i que això no entrava.